Per fer aquestes magdalenes necessitem farina, ous, formatge ratllat, tomàquets seques amb oli, olives, oli, llevat, una mica d'orenga i sal. Connectem el forn mentre preparem els ingredients. Tallem a trossos petits les olives i el tomàquet. Barregem la farina amb el llevat. Separem les clares dels rovells, incorporem els rovells a la farina i ho treballem tot amb una cullera. Batem una mica les clares i les incorporem a la barreja. Incorporem l'oli i remenem amb una cullera fins a homogeneïtzar la massa. Afegim la resta d'ingredients en aquesta massa, formatge, olives, orenga i una mica de sal, i ho barregem bé. Ens quedarà una massa bastant espessa. Preparem els motlles amb càpsules de paper. Jo els faig a mida bastant petita. Omplim aquests motlles fins a les 3/4 parts del volum aproximadament. Ho fem coure a forn estàtic, calor superior i inferior, 5 minuts a 220 graus i uns 10 minuts a 180. Verifiquem la cocció amb un escuradents. Ho traiem dels motlles i ho deixem refredar en una reixeta. Queden suaus i gustoses, ideals per berenar. Pots trobar moltes més receptes classificades per temes a la nostra app. Fins aviat!